Hola, sóc Lluís Cadafalch, artista plàstic i il·lustrador, i serem al Museu Picasso fent un taller del Barcelona Dibuixa i construirem entre tots una gran abraçada. El taller es tracta de triar una pedra de diferents mides o colors, la que més ens agradi, la que més ens inspiri, i dibuixar-hi amb uns rotuladors de pintura una cara. Llavors, aquestes cares, entre totes, construirem una muntanya màgica. Les anirem col·locant al millor lloc que trobem per construir així aquesta gran abraçada.